Ara sí, de forma oficial podem dir que tornen els moros i cristians a la ciutat de Torrent. Una vesprada molt especial que s'ha viscut amb aquesta ofrena i ara amb el pregó dels moros i cristians. Nosaltres estem amb Xavi Santamaria, la màxima representació i president de la Federació de Moros i Cristians de Torrent, que suposa que avui molt content i orgullós, no? Sí, la veritat és que estem molt contents. Súper, súper contents perquè avui és un dia de festa ja com toca. O sigui que estàvem esperant molt de, molta il·lusió, moltes ganes i ha arribat el dia, ja estem així. Després de moltes cancel·lacions, d'ajornar, d'allargar, per fi s'ha fet realitat. Correcte. Estàvem esperant el moment oportú per a poder arrencar i finalment coincidís en el 9 d'octubre, que és una data molt important per a nosaltres també. Una vesprada molt especial, la d'avui, començant per aquesta ofrena, veritat, en la parròquia de l'Assumpció. Conta'ns com ha sigut l'acte. Bueno, pues ha sigut un acte molt emotiu, ja estàvem tots els festers ja vestits, com toquen, els nostres banderins, les nostres insígnies, i la veritat és que ha sigut molt emotiu perquè tornar-nos a retrobar ha sigut fantàstic. És el moment ara del pregó, de fer ara sí aquesta crida a tots els festers per a disfrutar. Sí, ara anem a gaudir del pregó i anem a sentir a la nostra pregonera, o no pregonera com diu ella, i emocionat. Això és el tret d'eixida, no?, per a les festes. Primer del mig any, que està així ja, per a gener, i les festes plenes en juliol de 2022. Sí, ara fem una, com una aproximació a la festa després de la pandèmia, que estem un poc rovellats, i bueno, se fiquem en marxa ja, ja estem preparant el mig any. Una de les coses que més ens han dit avui és era la necessitat de tornar a vores, no? Que la gent se trobava molt a faltar. Clar, el sentiment de que brollar per algun puesto i estem desitjant, bueno, pues això, sentar-se cada un en el seu, xerrar, passar-ho bé, riure's i, bueno, el que toca, la festa. Sí, Xavi, te deixem, que sé que avui tens molta feina. Enhorabona per tornar. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Xavi Santamaria, president de la Federació de Moros i Cristians de Torrent, que tornen per fi este 2021.